En aquests moments estan començant a arribar fins a aquest centre de coordinació els primers equips dels grups de rescat que estan participant en aquest dispositiu després d'haver pentinat la zona que els tocava del torrent i fins al moment tots ho fan amb un resultat negatiu. Aquest dispositiu s'ha reprès avui a primera hora del matí després que s'hagués de suspendre ahir davant les 3 de l'hora baixa per mort del mal temps. Estan participant Guàrdia Civil, Bombers de Mallorca, Direcció General d'Emergències i també els bombers de Palma, ja que alguns dels familiars del jove desaparegut són membres i fan feina dins el cos dels bombers de Palma. Fins aquí també s'han donat cita a molts amics i familiars per tractar de donar una mà i ajudar els serveis de rescat en tot el que puguin. Hauríem de destacar que el jove desaparegut té 34 anys i no 27, tal com fins ara ens han informat els mitjans de comunicació. D'aquí a poc farà 48 hores que aquest jove estarà desaparegut, però tot i així els equips d'emergència tenen esperança de poder-lo trobar en vida, ja que asseguren que es tracta d'una persona amb molta experiència a la muntanya i que anava molt ben equipat en el moment de la seva desaparició. Es un chico que está muy preparado, tiene mucha experiencia en montaña y va muy bien equipado y confiamos, a ver, hay más posibilidades, claro. Les alertes estan per prendre-se-les en sèrio. A veure, que era un expert, i més ho coneixem, anava acompanyat amb un altre jove també expert, amb molta experiència, fent molt de torrents, però en una circumstància d'un fallo que ens pot passar a qualsevol moment, llavors és hora de procedir a un rescat, les situacions són molt, molt més complicades. I a l'illa d'Eivissa altres dues persones es troben desaparegudes després d'haver sortit a passejar ahir hora baixa per la zona nord de l'illa. La primera és un home de 41 anys que viu a una zona, a una urbanització molt a prop de Cala Sant Vicenç i que ahir hora baixa va sortir a passejar pels penya-segats. Ha estat la seva dona qui avui a primera hora del matí ha donat avís als serveis d'emergències en veure que encara no havia tornat. L'altre és un jove de 25 anys i de nacionalitat britànica que ahir hora baixa va sortir a fer una volta en moto, segons s'ha pogut esbrinar a través de les xarxes socials. El darrer punt on havia estat Portinatge i la Guàrdia Civil precisament allà ha localitzat avui la seva motocicleta. En aquests moments està actiu un dispositiu de recerca al qual hi participen uns 20 efectius entre policia local, bombers, protecció civil i Guàrdia Civil.